El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha mantingut una reunió de treball amb el seu equip econòmic encapçalat pel conseller d'Hisenda, Vicent Soler, i amb la resta d'experts que han treballat en la proposta de finançament realitzada des de la comunitat per a tot el país. Un document que ha presentat el cap del Consell amb l'objectiu de complir amb les reivindicacions dels valencians per tal d'aconseguir un finançament més just. Ja no caben més parxes per al finançament autonòmic. Sa acabat, una política de parxets permanent que s'ha fet durant aquests darrers anys, molts d'anys, i que finalment ha contribuït a una situació que viu avui Espanya, i és que els ciutadans d'Espanya viuen profundes asimetries a l'hora de rebre els distints serveis públics. El nou model de finançament que representa aquesta proposta recull 12 principis dels quals destaquen l'autonomia d'ingressos i despeses, l'equitat a l'accés als serveis fonamentals per a tots els ciutadans de qualsevol territori i la solidaritat per tal que els serveis siguin garantits sense tindre en compte el nivell de renda.